anem a fer una pluja de colors, o com diem a química, una extracció líquid-líquid. Posem una miqueta d'oli i li afegim colorant alimentari. Què passarà? Doncs que no es barrejaran, perquè aquest colorant alimentari està basat en aigua, és un líquid aquós, i no es barreja amb l'oli, perquè l'aigua és polar, mentre que l'oli és totalment apolar. I si us fixeu, no es barregen, estan aquí. Però què passa si afegim aquesta dissolució sobre una mica d'aigua? L'oli flota perquè és menys dens i el que veiem és que a poc la part aquosa, el colorant alimentari, es va posant en contacte amb la fase aquosa, es dissol i per tant estem extraient el colorant alimentari de la part oliosa. Fixeu,